per a mi és un autèntic plaer presentar-los a dos figures claus en el dia d'avui d'aquest èxit que està sent precisament la 41a trobada de centres educatius en valencià. I tenim així, senyors i senyors, a l'alcalde d'Alzira, Alfons Domínguez. Què tal? Benvingut. Molt de gust estar així amb vosaltres, gràcies. Un plaer entrevistar-te una altra vegada, perquè t'ha fet algunes entrevistes ja, Sí. igual que també he fet algunes entrevistes també a Joan Cortés, que és el president de la coordinadora de centres educatius de la Ribera. Molt bé. Què tal, Joan? Bon dia, molt bé. La veritat és que no sé per on començar, perquè ha eixit un dia perfecte, la gent s'ho ha passat, s'ho està passant, encara estan per així d'allò més bé. Dóna gust. A nivell institucional, quin repte ha sigut, Alfons, realitzar esta trobada per a l'Ajuntament d'Alzira? Mira, ha sigut un repte molt bonic i molt desitjat. O sigui, des de la primera conversa que tinguérem en Joan i tota la coordinadora de centres educatius en valencià de la Ribera, va sorgir la nostra motivació. Teníem ganes, no havíem pogut fer-ho de forma adequada el 2020, i ara, després de tants anys i haver passat una dana, i teníem ganes de festivitat, de celebrar esta llengua nostra, l'idioma i la cultura, la tradició i la nostra identitat. Era el que teníem ganes de fer, i la veritat és que jo crec que ha eixit molt bé. No sé què pensarà Joan, però per a mi és una de les més massives que he vist jo. Joan, estava comentant l'alcalde destacar la festivitat. Perquè, clar, és evident, és una reivindicació de la nostra cultura, estem reivindicant la nostra llengua, però des d'un punt de vista festiu, alegre. A veure, funciona bé? Sí, bueno, nosaltres sempre ens hem esforçat per fer una trobada festiva, molt transversal, molt adaptada a la població en què estàvem, que era l'amfitriona de la trobada. En aquest cas, per exemple, estem en el 750 aniversari de la mort de Jaume I, que és una fita molt important, perquè en una societat com la que tenim ara hi ha una manca i una necessitat de referents, sobretot a efectes de valors culturals, en aquest cas de llengua, però també polítics, no? I això cal recuperar-ho, no? I per tant ens adaptem a cada població. De fet, això va ser definitiu. El que fora el 750 aniversari de la mort de Jaume I a Alzira, i que nosaltres ens proposàrem per això, no? Específicament, entre altres qüestions, va ser definitiu. A nivell institucional estem veient, per exemple, que l'Ajuntament d'Alzira s'ha volcat en aquesta trobada. Al cap i a la fi és una creença en una forma d'entendre la nostra cultura. Quina visió tens tu respecte al que està passant ací, el que està passant a la Ribera, respecte a altres institucions, com per exemple la Generalitat, on no hi ha una aposta clara per la defensa de la nostra identitat? Sí, així hem vist diverses institucions que estaven presents, la Diputació, la Mancomunitat, però sí que tirem de menys que tinguin un poquet més de presència, un poquet prou més de presència, des de la Conselleria, des de la Generalitat, sobretot. I això denota, evidentment, que no tenen els mateixos valors o la mateixa prioritat que nosaltres respecte al nostre idioma. O sigui, la defensa de la llengua no és una defensa simplement d'un idioma en el qual tu vas a expressar-te i comunicar-te, sinó que va més enllà. Ve d'una tradició, ve d'una cultura, ve d'uns valors que tenen implícits el nostre llenguatge i que, evidentment, nosaltres reivindiquem com a valencians. Jo, no sé, a mi m'estranya que s'omplin la boca de valencianisme i inclús vulguin donar carnets i després no acudisquen a aquest tipus de cites en les quals sí que reivindiques junt a la gent del carrer, junt als nostres mares i pares i els xiquets i xiquetes, l'ús, la utilització de la llengua, no? És una cosa estranya, però a mi per lo menos. Joan? Bé, com he dit en les paraules de benvinguda, és una qüestió de filosofia política. Nosaltres ens dediquem a construir, a edificar un model educatiu en el qual totes les llengües són benvingudes, totes les persones són benvingudes. Ells se basen tota la praxis política en una destrucció
sistemàtica de qualsevol cosa que ell es parega que està arriscant un model de societat que no s'adonen que aquest model de societat ja s'ha sobrepassat per la ciutadania fa 50 o 70 anys i estan reivindicant valors que ara no, o sigui, ja no perquè siga un valor, els valors s'han de reivindicar quan beneficien, hi hagi un benefici social clar de la majoria de la societat. Nosaltres intentem ajuntar, ells intenten enfrontar. Nosaltres intentem integrar, ells intenten marginar. Això és una filosofia política que nosaltres no compartim. Ni crec que els partits polítics progressistes tampoc comparteixen, perquè els ajuntaments progressistes tenen la vista ja posada en el futur i ells sembla que estiguen ancorats en el passat, reivindicant no sé què, que l'únic que fan és pertorbar la convivència. Nosaltres en el logo que hem posat en les nostres camisetes, si me veureu l'esquena, reivindiquem la diversitat, reivindiquem també els ponts de connexió, els ponts que connecten persones i societats. D'aquesta forma, el que intentem fer és no preservar a soles els nostres valors i la llengua, sinó anar més enllà. O sigui, és anar molt més a treballar en diversitat i que tot el món se senti integrat, però, evidentment, reivindicant fonamentalment el teu i primer, no? Com a prioritat. I no intentar fer una homogeneïtat, un sobrepassar a la resta, que és el que ells, jo crec que estan intentant fer en la seva visió d'Espanya. Unificar aquesta visió. I ja per finalitzar, sí que m'agradaria una opinió, llancem una mirada al futur. Evidentment, esteu fent un gran esforç a nivell institucional, a nivell pedagògic, Alfons i Joan. Què podríem fer la resta de gent? La gent que sembla que està veient-nos a casa, la gent que li remou totes aquestes paraules que esteu llançant d'anàlisi de la situació actual cultural. Què podem fer la gent? Què podem fer cadascú que estem a casa per a posar en marxa realment una visió futura en la qual podem tots gaudir de la nostra llengua, de la nostra cultura, en llibertat, sense temor a que des d'una institució com la Generalitat puguem posar entrebancs a poder gaudir precisament del que som. Bueno, part de lo que podem fer ja estan fent-ho. És dir, vivint en valencià i vivint en la nostra cultura ja estan fent la seva aportació. Se va veure quan el referèndum que vam intentar fer d'imposició d'una llengua, diríem, homogènia, que la gent va optar per la llibertat d'elecció del valencià. I per aquest tipus d'educació que nosaltres estem promovent ja de fa molts anys, d'integració, en el qual tots estan a gust i totes les llengües se veuen que tenen avantatges. A més, quina forma millor de viure la nostra llengua que compartir en altres llengües, no? Això és una qüestió bàsica, la participació de la gent, tant a nivell de la comunitat educativa com a nivell de carrer. Quan venen a mi a preguntar-me si podem fer alguna cosa per ells en els espais escolars, en els entorns, en els patis, això que estem fent ara de renaturalització de patis i d'entorns escolars, per exemple, o d'utilitzar també tot el seu abast per a poder treballar la mobilitat sostenible i altres qüestions, és el que nosaltres el que es diguem és el contrari, no? Què podem nosaltres fer en vosaltres, no? O sigui, si entre els dos treballem junts, molt probablement arribarem a més. I en els dissenys dels patis, per exemple, hem treballat molt en la comunitat educativa, sobretot en xiques i xiquetes. En el Consell de Xiques i Xiquetes que tenim muntat en totes les escoles així d'Alzira, ens reivindiquen moltes coses de les que estem fent i el que fem és explicar-los per a poder millorar-les en les seues idees, no? Simplement és participar. Quan més participa la gent i menys ens espenten, des de luego nosaltres avançarem més ràpidament. Joan? Bueno, i per acabar, que les persones tinguin més sentit crític.
Això també és important. que escolten, que llitgen, perquè aquestes forces polítiques que donen solucions ràpides, moltes voltes molt lluïdores, molt espectaculars, amb molt de ressò, hem de pensar que ens estan donant duros a 4 pessetes, no? És a dir, ens estan amagant que ells no saben gestionar, que ells estan governant per a una minoria, sobretot amb interessos econòmics molt concrets, i per tant jo trobo a faltar que la societat sigui una societat més crítica, que analitzi el missatge, el disseccione i que arribi a conclusions que ara no estan arribant. Moltíssimes gràcies als dos. Un autèntic plaer tindre-vos així. Gràcies per l'organització, gràcies per l'èxit, senyors i senyors. Està corrent una trobada De milers de persones. milers de persones exactament, dels vols que han vingut. Joan, imagina que satisfet, no? De com a... Satisfet. Després de tant de... Jo és que ja he nascut... Hi ha molt de treball Jo he darrere, nascut ja satisfet. Ja. La veritat és que se ho esperàvem. El Cira, tot el que fas, i més en pla festiu, evidentment té un gran treball, un gran esforç Sí. darrere, al qual jo li dono l'enhorabona a l'equip que està treballant-ho. Molt d'esforç que no se veu. No es veu des de les nostres regidories de Sí. cultura, d'educació, però també a Escola Valenciana. Jo crec que això, a pesar de que no se veu, és patent, no? Que és palès que està així, però que, a més d'això, la gran participació és perquè agrada molt, i en temperatures com les nostres, que hem Fantàstic. tingut aquest clima tan bo avui, pues, evidentment la gent se ho ha passat més que bé. Joan, hi haurà... Retornarem alguna vegada al Cira més enllà de... A veure, a fer-nos una cerveseta segura. Clar, és el que puc prometre. Vols prometre una cerveseta? La bola de cristal se me va trencar l'altre dia. Per tant, el futur... Home, si tenim al fons, jo crec que és possible, no? Segur, Al segur fons, en que un futur... tornarem a fer moltes més activitats conjuntes, segur. N'hi ha que ser optimista, efectivament. Els optimistes veiem les dues cares, com discutíem abans. Els pessimistes només veuen una. Nosaltres veiem les dues. I veiem sobretot les solucions als problemes, com dius tu. Fixa't que jo no estem invertint milionades en el que és els espais escolars, i, sin embargo, en molt poquet d'inversió que fas, aconseguisses barbaritats de solucions positives per a la gent. Per tant, no és qüestió d'eines, sinó moltes vegades de voluntat. I ahí estem. En voluntat aconseguirem tot, Joan. I que aquesta frase, amb voluntat aconseguirem tot. Aconseguirem l'utopia. Moltes gràcies als dos. Molt bé, a vosaltres. A vosaltres.